Amb l'amenaça de la presentació de la candidatura d'Anna Castillo esvaïda el 9 de novembre passat, Cardedeu quedava estabilitzat pel que fa a la presentació de candidatures. Però llavors apareixia el moviment de la Crida per Cardedeu, que pretenia agrupar diverses formacions de l'esquerra sota un mateix paraigua. Finalment, la CUP va decidir mantenir la marca pròpia i no unir-se a aquest moviment. Però el que tampoc ha acabat de consolidar-se a darrera hora ha estat l'Entesa per Cardedeu, format per membres d'Iniciativa i els militants ascendits al PSC. Ara, sota el paraigua, es Avancem i més. Amb la retirada de la candidatura, Iniciativa deixarà de tenir grup al nostre poble, fins ara amb un regidor, ja que no és a temps de presentar una candidatura nova. Al final, doncs, 5 llistes a Cardedeu. Convergència es presenta amb Calamanda Vila repetint per tercera vegada consecutiva com a cap de cartell i amb una llista amb pocs noms nous, només el de l'empresària Míriam Nogueres com a número 2. El PSC no tindrà representació del seu bàndol més sobiranista, el d'Avancem, i es presentarà amb Ramon Hurtado al cap de i dues persones independents al segon i tercer lloc, Glòria Pascual i Josep Quesada. Montserrat Cots, exalcaldessa i fins ara regidora, deixarà la política al nostre poble i s'ha situat per tancar la llista dels socialistes. Pel que fa a Esquerra, també tindrà un nou líder amb l'advocat Enric Oliver i l'exalcalde i regidor Joan Masferrer com a copilot de la candidatura. En el tercer lloc dels republicans hi ha una dona, Núria Hernández. El Partit Popular es torna a presentar amb el polèmic regidor Jaume Gelada al capdavant, el també actual regidor Román Dalmau i Alberto Castillo l'acompanyant en els primers llocs de la candidatura. El grup que també repeteix candidat és el de Gent pel Canvi, les terceres eleccions municipals en què Jordi Abad presenta candidatura després d'obtenir representació a les eleccions del 2011. El número 2 d'aquesta formació és Raúl Rodé, i el tercer, Montserrat Martínez. Finalment, la CUP presenta cara nova, Benet Fuster. Seran els tercers comicis en què la candidatura d'Unitat Popular es presenta al nostre poble i ho farà amb Laia Muñoz al segon lloc i Marta Cordomí, la darrera cap de llista, al tercer lloc. Una de les curiositats de les llistes electorals a Cardedeu és que els germans escenògrafs Castells tanquen dues llistes diferents. Jordi Castells és el número 17 a la candidatura d'Esquerra i Josep Castells el 17 de la CUP.